Someone here has given more than me. Someone here was driven more than me. Someone here has given more than me. Someone here believes in things to see. Hores de caminar, també estem perduts, vam haver de fer més de 300 metres de desnivell amunt i avall fins a trobar l'autèntic camí. Estem aquí al refugi de la Vall d'Ayas, a 3.420 metres d'alçada, i no podem sortir, no podem anar ni amunt ni avall perquè està caient una nevada important i a més el que és pitjor de tot és que està fent molt de vent i amb aquest vent, doncs, lògicament les arestes no es poden seguir. Aquí, doncs, no crec que es pugui veure gaire cosa, però de tant en tant... He sortit del refugi Vall d'Ayas i ara estic en un poblet de la Vall d'Aosta que es diu Sant Jacs, que està a 1.700, o sigui que un bon desnivell. Estic en la parada d'autobús esperant que d'aquí pocs minuts n'arribi un que em portarà a un poble que està a una hora de distància i des d'on se suposa que puc connectar amb altres línies d'autobús o de ferrocarril internacionals per tornar a casa o per anar a Suïssa, des d'on podria sortir, on tinc algunes coses guardades en un hotel. Qualsevol de les dues opcions seria bona per poder acabar tornant a casa. Com és evident, ja he arribat a Milà. Després d'un trajecte de 2 hores des de la Vall d'Aosta, ara he arribat aquí a Milà i he deixat tot el que és l'equipatge. M'hauré d'esperar unes 9 hores a que surti el pròxim autobús, ara ja definitivament cap a Barcelona. Hauré de viatjar tota la nit des de les 9 i arribo demà a 2:45 de la tarda. He començat l'última part del viatge, la que promet ser la pitjor de totes. 17 hores i mitja ficat en una llauna de sardines.